Independitzar-se de casa s'ha tornat cada cop més difícil. La problemàtica es remunta a la crisi de 2008, que va comportar una disminució salarial i una inflació dels preus dels habitatges. Aquests preus han anat variant des de llavors, però els joves segueixen havent de fer front a un mercat d'habitatge inaccessible per les seves condicions econòmiques. Actualment, l'edat d'emancipació és als 29 anys degut a que al sortir al món laboral es troben amb feines precàries i sous baixos. A l'hora de començar els estudis universitaris, molts joves es veuen forçats a marxar de casa per poder viure més a prop del seu centre d'estudis, com és el cas de Míriam Triay, que s'ha hagut de mudar a la vila universitària de la UAB des de primer de carrera. A la vila, la Míriam comparteix habitació. Afirma que l'estat dels pisos no és com hauria de ser. Tenint en compte que és una residència universitària, doncs et penses que a l'estiu ho prepararan tot perquè al setembre puguis entrar en condicions dignes i molts cops no és ni així. Però com tampoc hi pots fer res perquè tu ja entres aquí firmant un contracte de lletra petita amb aquestes condicions, doncs t'has de resignar i al final acabes pagant igual o menys que a Barcelona i per tant t'acaba compensant, en certa manera. Des de la sortida de la crisi el 2013, el mercat de l'arrendament d'habitatges ha viscut un increment del 50% en els preus, sent Barcelona una de les ciutats més cares del país amb una mitjana de 16,5 € per metre quadrat. En xifres totals, un 24,7% dels espanyols destinen més del 40% de la seva renta neta a pagar el lloguer de la seva vivenda. Unes xifres que s'han incrementat encara més aquest darrer any 2020 a causa de la Covid, que no només ha afectat els preus dels habitatges, sinó també les seves despeses, com ens explica Andrea Hernández, un estudiant de la UAB que comparteix pis d'estudiants a Cerdanyola. Sobretot des del confinament, la llum ha pujat bastant, ha estat una cosa que he notat molt a les factures. A l'hora d'engegar la calefacció sí que és veritat que no passem fred, però que moltes vegades s'ha de mirar més a veure quan pagarem que el fred que pots passar. Al final, moltes vegades prefereixes que no et vingui una factura de 300 € i ficar-te una bata o un jersei més gruixut que engegar la calefacció, clar. Per tal de frenar aquests increments, el govern central ha fet efectiva a Catalunya la llei de regulació dels lloguers, que conté el preu del lloguer respecte a l'any anterior i seguint uns índexs de referència de preus de la Generalitat. La previsió a llarg termini d'aquesta nova llei, però, no és gaire bona. El gremi de la immobiliària adverteix que pot tenir un efecte bumerang i acabar provocant que l'oferta s'estanqui per por dels propietaris i que la situació sigui la mateixa si no es fan incentius per facilitar l'accés a la vivenda.